Mensache institucional de Kalebarraka i Chernoville pel 9 d'octubre de 2015. Valencians, esteu tots convidats als fastos del 9 d'octubre. En blau o sense blau, o si voleu més blau, posem més blau. Lo que faça falta. No ets. Así estem per dir-vos tot el que ha passat en esta històrica terra que tots volem tant, que el que més i el que menys la ven en 4 duros, però en fi, nosaltres som els descendents d'aquells que arrasaren els verdaders valencians que vivien així, però oblideu-se d'això, que això no té massa importància. I per bufar-nos. El que té importància és el que estem fent nosaltres ara. Jo soc xarnego.